L'activista social Núria Gispert ha començat el pregó de la Mercè 2014 recordant el vincle amb l'Ajuntament. El 1979 era elegida regidora en el primer Ajuntament de la represa de la democràcia. Totes i tots teníem clar que havíem d'anar construint la societat del benestar, perquè tothom havia de tenir les mateixes oportunitats. Així ha definit la ciutat, que li ha robat el cor, diu, i l'estima d'una manera especial. Bonica, amiga, respectuosa, creativa, emotiva, lúcida, oberta, noble, acollidora. Va néixer poc abans de la Guerra Civil i al llarg de tot el franquisme es va involucrar ja en moviments socials, veïnals i cristians. Jo pensava, i ho continuo pensant, que el cristianisme és un projecte altruista i d'ajuda al proisme, i que l'Església s'ha de remengar i ha de donar suport a totes aquelles persones que necessiten ajuda. Al capdavant de Càritas, durant molts anys, Gispert ha subratllat la importància del voluntariat i de tirar endavant projectes socials. Cal donar formació i coneixement. Cal invertir en les persones. Sense les persones, les ciutats no bateguen. Les persones són el potencial de les ciutats i cal que les escoltem per anar construint el futur. Si convé, cal consultar. Barcelonins i barcelonines, a viure la vostra festa amb alegria i amb civisme. Moltes gràcies a tots. Que comenci la festa. La pregonera, acompanyada de tota la família, ha signat el llibre d'honor i l'alcalde l'ha obsequiada amb una geganta de plata. I com ja és una tradició, el toc d'inici a la plaça de Sant Jaume amb els balls populars i també les figures folklòriques marca l'inici oficial de la Festa Major barcelonina.